Bon dia, moltes gràcies a Miquel, doctor Campistol, companys i companyes. Eines i persones. En 10 minuts, que és el temps que ens ha deixat, no puc profunditzar en el projecte, però sí que veureu una altra aplicació d'algunes d'aquestes eines. No tots els projectes són iguals, no tots els projectes requereixen les mateixes eines. Primer, el problema. Altes abans de les 12 del matí. Per què? Per molts motius, però sobretot per aconseguir ingressar malalts abans, per generar un flux, per no tindre tot l'engranatge de malalts que van i venen bloquejat. I un altre element que teníem és que, com totes les altes o la majoria es donaven per la tarda, tenim un bloqueig o una sobrecàrrega molt important de feina a la sala. Aquest és el punt de partença, estàvem donant no arribar al 15% d'altes al matí i la majoria eren a partir de les 12 i d'aquestes jo diria que la majoria tard i a la tarda. L'equip, l'element fonamental. L'equip ha de contindre els actors que després tindran que aplicar els estàndards o pensar com volen millorar aquell procés. I veieu que és molt ampli, és un procés bastant complex, el d'una alta, el coordinador de la sala mèdic, staff, gestores de pacients, administratives, coordinadora d'infermeria, treballadora social, residents, és important incloure residents, jo crec que en tots els projectes que fem, un coordinador i vam tindre l'ajut dels consultors. La nostra A3 és aquesta de l'esquerra, no és tan maca com la que ha ensenyat el Miquel, és més casolana, és low cost, és un calendari donat la volta, i aquí anem penjant tot el seguiment del procés, i aquí estem en la confecció del mapa de valor afegit, aquesta eina que és molt robusta, que descriu tot el procediment. En fúcsia o en rosa, una vegada dissenyat o plasmat tot el procés des que el malalt ingressa fins que anava marxa cap a casa, aquí al final, són els post-its grocs, i en rosa han anat afegint tots aquests punts de millora o coses que realment no funcionaven bé. Després ho hem categoritzat i fixeu-vos. Es va definir el procés com desordenat, caòtic i fins i tot angoixant. No hi havia una previsió i planificació adequada de les altes i no hi havia una sistemàtica clara de com fer una alta o un procés, una manera de treballar. I absolutament tothom anava molt carregat de feina. Altre element que ha mostrat el Miquel, el GEMB. El GEMB és el lloc del treball, és l'observació. Què necessitem? Necessitem saber quant temps requereix fer cada una de les accions que ens permetran donar una alta. Quant temps triguem a confeccionar un informe d'alta? Quant temps triguem a entregar-la al pacient? Quant temps triguem a passar visita a un malalt que no se'n va d'alta? Tota aquesta informació l'has de recollir, l'has de mesurar, perquè la impressió que tens tu no necessàriament es correspon amb la realitat del que costa fer les coses. I tot això ho necessites per després ordenar tot això i arribar a desenvolupar un estàndard. Donar una alta, la més complicada que us pugueu imaginar, el malalt que marxa amb ambulància, amb sindrom, amb oxigen, etcètera, que li tens que citar, donar un tac de control a una visita, la més complicada són 34 passos, que déu-n'hi-do. Si tot això ho vols fer el dia que marxa el malalt, estàs perdut. Poso l'exemple pneumològic. Si tens un malalt que ha de marxar abans de les 12 i a les 10 i mitja decideixes que necessita una gasometria per veure si haurà de marxar amb oxigen, li tens que posar l'oxigen a casa i al final diu que marxa amb ambulància, no tens cap possibilitat que marxi a les 12. Més senzill, si porta una sonda vesical no li treguis abans que marxi perquè segurament es tindrà que quedar perquè farà una retenció d'orina. Les coses van així, no? En groc estan les coses que cal fer necessàriament el dia que marxa. Poso un altre exemple. L'infermeria va decidir que en el nostre estàndard la via perifèrica es treia abans de marxar el malalt i no el dia abans ni abans per un tema de seguretat, i ens va semblar molt adequat. Tot això porta a crear un estàndard, que és el que s'anomena l'estàndard zero. L'estàndard zero és la manera de treballar. Aquesta manera de treballar no pot vindre un de fora del servei i dir ara ho fareu així, sinó que si funciona és perquè la gent que ha treballat en el projecte decideixen, anem a provar de treballar així. I un cop ho has decidit, ho apliques. Ho apliques de forma bastant estricta. Si l'estàndard no funciona, el canviaràs. Tindràs un estàndard 1, 2, 3, 4, aniràs ajustant això. Però d'entrada, si vols saber com funciona i si va bé el que has pensat, el que ha pensat tot l'equip, ho poses en marxa i ets estricte. I al cap d'una setmana reavalues quins problemes tenim i fas els ajustos. Això és l'estàndard zero, que és la decisió conjunta de les persones de com
abordaran i treballaran aquell problema a partir d'ara i com actuaran cada dia. Eines de gestió visual i d'ajuda. És difícil aplicar un estàndard perquè canvia molt la manera de funcionar. Aquest és un dels problemes que havíem detectat. Recordeu ara la falta de planificació de les altes. Això és una quadrícula, no és res més, 31 dies del mes, els llits de la sala. I aquí tenim aquestes imants negres i vermells. Negre i vermell correspon als dos equips que treballen a la sala. I el que fem en aquest moment és planificar l'alta en el moment en el que el pacient ingressa. Hi ha malalts en els que és molt fàcil, bastant raonable de preveure quants dies necessitaran. Sabem que un EPOC necessita 6-7 dies, una embòlia pulmonar 3-4 dies, una pneumònia, una crisi asmàtica similar també. En el moment en què ingressa, posem aquesta marca el dia abans de l'alta prevista i sorprenentment fem relativament pocs canvis respecte a la previsió inicial. I per suposat hi ha alguns malalts que no es pot planificar, per exemple que està pendent d'un centre que no saps quan tindrà llit o està pendent d'evolució i per això vam fer un carril de stop. Aquests estan castigats, no els podem planificar. Eines de gestió visual, checklists. Cada persona ha de fer unes accions que són importants que les faci en temps i manera perquè afecten les accions que tenen que fer altres persones de la cadena. N'hi ha un per l'adjunt que és relativament curtet, així ho deixo, no? I el del resident que és molt llarg, d'acord? El que ha de fer el dia de l'alta, el dia abans de l'alta i en quines hores. Però també n'hi ha un per l'infermera que té molts elements d'educació. Tu no pots educar un pacient si se'n va a les 12 i et diuen que marxa a les 10 i mitja, però si saps que marxa demà i ho saps des de fa dies, tens temps d'ensenyar-li a punxar-se la hepatina baix molecular, a fer els inhaladors o com ha de portar l'oxigen. Un checklist de l'auxiliar de les TECAIS i un de l'administrativa. A tall d'exemple, l'administrativa, quan li diuen el dia abans que aquell malalt necessita oxigen, li envia l'oxigen a casa el dia abans, de forma que quan hi arribi el tindrà. I programa l'ambulància de l'endemà al matí a les 10 del matí. Altres elements, aquestes no són pròpiament de gestió visual, però en el fulletó d'acollida que s'entrega als pacients ja posa que les altes en aquesta unitat seran abans de les 12 hores. No? Això és pel pacient i també va ser per creure'ns-ho nosaltres, els professionals, perquè també és un canvi de cultura. Estem acostumats a que el pacient marxi després de dinar, ben dinant, i serà millor i tal. No? I pensem poc en el que està en una llitera d'urgències. Resultats a 6 mesos, portem 432 altes, en blau clar teniu la situació de partença, una mica més del 10% de les altes abans de les 8, i ara en global en aquests mesos estem amb un 54% d'altes que han marxat realment abans de les 12 hores. Abans de les 12 hores no vol dir quan li dones el paper o quan lliberes l'alta, vol dir quan el marxar, el malalt és fora i es pot trucar a la senyora de la neteja que vindrà a fer el llit. I més o menys això ho anem mantenint. L'últim mes potser hem baixat una miqueta, estem al 46%, hem d'estar vigilants i hem d'estar mantenint els estàndards. Però en general hem tingut èxit. Abans de les 12 hores marxen, hem assolit l'objectiu. L'estada mitjana, fins i tot, que és una cosa que ens preocupava, ha baixat una mica més d'un dia. La taxa de reingressos és la mateixa. És a dir, això ho estem fent amb seguretat pels pacients, que és un element important. Les persones de pneumologia estan contentes. Estem treballant, ara que tenim els llits que realment cridem els pacients abans de les 3 de la tarda, del canvi de torn, estem donant altes el cap de setmana i durant el 2019 serà mandatori tindre alguna valoració de satisfacció dels nostres pacients, que al final és l'objectiu de tot això. Quan fas una acció d'aquest tipus has d'estar preparat a que algunes coses les milloraràs i altres les empitjoraràs o veuràs que algunes que abans no te n'adonaves compte ara veus que no s'han de treballar. No? Per exemple, hi ha una sobrecàrrega de neteja del torn del matí i ha motivat accions per resoldre-ho. Hi ha una sobrecàrrega del treball de l'administrativa i ho hem tingut que organitzar. Hi ha un canvi de la manera de treballar i de la cultura de mentalitat de la sala. Es treballa en general molt més en equip, molt més de forma integrada. Però això també és un canvi, els metges són bastant difícils en això, encara que diem que no. Identificació de grups de pacients difícils de planificar i, per exemple, ara estem en altres accions per assegurar que realment els malalts venen i un subprojecte que hem començat, i us ho explico com a anècdota, que hem anomenat RECET, no? Responsabilitat i Seguretat de les Transferències, no?
com abans els malalts de l'UCI de respiratori baixaven a la sala a les 7 de la tarda, no hi havia cap problema. Ara ens ha passat que ens han cridat diversos malalts a les 10 del matí que han baixat, on la infermera pràcticament no l'havia vist, el metge tampoc, i ens ha baixat algun malalt amb drenatges, amb un marcapàs i amb coses. No? No hi ha hagut cap risc pel pacient, però fins i tot ho hem declarat com un element de seguretat. I estem fent un petit subprojecte per assegurar-nos que això no ens passa més. Efectes secundaris, esperats i no esperats. Aquí acabo, no desenvolupar aquesta diapositiva. Crec que són alguns dels factors d'èxit, sobretot fixeu-vos, treball en equip, compromís per millorar, etc. I crec que tot això sortirà en el debat posterior. Moltes gràcies.